Bé, bona tarda. Començaríem la sessió plenària d'avui. Decidiríem sobre la taula l'aprovació de l'acte anterior, perquè sembla que no estava correcte i algú tampoc l'havia rebut, i per tant en el proper ple la portaríem a aprovació. I passaríem al següent punt, que és el protocol de seguiment de la gestió per part del ple, el tema de drets d'alcaldia. Hi ha alguna qüestió d'alcaldia? No? Seríem a pregs i preguntes. Sí, les preguntes les hem passat abans per escrit. I bueno, jo voldria saber si és l'últim ple aquest mes. En principi no hi hauria de ser, cada 15 dies l'hem de fer, per tant en tocaria el 14 de maig, tot i que en campanya electoral no l'hem fet mai, en tot cas ho acabarem de decidir. És cert que independentment d'això, com que haurem d'aprovar les actes tant de la sessió anterior com d'aquesta, un altre ple farem, encara que sigui extraordinari només per aprovar les actes, però s'haurà de fer. Per tant no serà el darrer i tindrem temps en tot cas d'expedir-se. Això és el que anava a dir, almenys per acomiadar-nos. També, en principi no tenim el discurs preparat i clar, encara ja avisarem en temps per preparar el discurs. Exacte, però ens reduïm el temps, Molt bé, gràcies. Algú? Sí, jo tinc una pregunta, perquè fa un parell o tres de plens ens vas dir que s'asfaltaria el pàrquing del Barato. Jo vull preguntar si s'asfaltarà o no s'asfaltarà o què passa, perquè a més han posat allà a davant de l'escola Bressol un d'això com de control horari, que també m'agradaria que m'expliquéssiu el per què. I després que vull preguntar si com no es pot aparcar de l'escola dels contenidors amunt, si és que fareu doble sentit o què passarà allà. No, aquí hi ha tres coses. Una, s'asfaltarà, està pendent d'adjudicació directa, estàvem pendents d'adjudicar també tota una sèrie d'asfaltats que hi ha i que per tant poder aprofitar això bé amb una subvenció a la Diputació i per tant anar a banda, però està previst que s'asfalti breu. Dos, el tema del control horari era per donar mobilitat a la zona, sobretot en els comerços i a l'escola Bressol, sobretot per les hores més principals d'afluència, per poder aparcar el vehicle. I el tema del canvi de la senyalització és pel fet que s'ampliarà la vorera de Montevideo fins al cementiri i a més que aquí el pàrquing no té massa sentit que s'aparqui en aquell espai. Per tant, aquestes són les tres qüestions sobre el tema. Però serà d'un sol sentit. D'un sol sentit. Sí? Iniciativa? El primer seria un prec, era que havíem demanat en l'anterior ple poder disposar d'algun informe de la liquidació del pressupost 2014. Nosaltres no l'havíem rebut. Ens ho podreu fer arribar en breu. Jo vaig entendre que devia de marxar més que bé que abans que matés, que va estar elaborant, però encara no és tot. Sí, però demanaríem una miqueta, una certa agilitat, de que també jo entenia que abans d'una campanya electoral hi havia d'haver-hi un informe del que es deixa en la propera legislatura. I l'altra, i la pregunta era referent, que això ja havia sortit algun cop, referent al semàfor d'accés a la Nacional per la carretera de Cabrils. S'ha preguntat respecte a l'optimització de la freqüència d'apagada i encesa i l'interval en què està en vermell, perquè sempre, jo vaig comentar que realment s'acumulen molts cotxes i poder incrementant 5 segons o alguna cosa així es podria millorar la circulació. No sé si s'ha demanat o algú que ho pugui estudiar, de dir, inclús no sé si això suposo que funciona a través d'algun programa o així, si en les hores de més freqüència poder a primera hora del matí o alguna cosa així es pogués incrementar, no sé si això es podria mirar i es podria estudiar. En principi la idea és que no només aquest, sinó també el de la Cruïlla Nova del pont, ara un cop tenim una certa experiència que ha passat la temporada d'estiu, etc., doncs es pugui veure si hi ha alguna modificació a fer per tal d'agilitar més el trànsit. En principi està demanant verbalment tant a l'empresa que porta com a la policia que puguin fer un seguiment per veure si realment és necessari. El de la Nacional 2 també hem de tenir en compte que la Nacional 2 és teòricament la que mana i per tant aquí també tenim una certa discrepància amb això, però sí que és veritat que està per acabar d'afinar. Ja dic, no només el de la Nacional 2 sinó l'altre. Perquè en el cas del de la Nacional 2 ho hauríem d'estudiar nosaltres i després fer la petició a la Generalitat, no?
Eduard? Sí. Farem una pregunta. Estem observant els últims mesos, no és que ens sàpiga greu, que s'estan arreglant en molts llocs les voreres. Jo pregunto, no és les mateixes actuacions o depèn d'un altre departament o qui se'n preocupa és dels forats als carrers? L'asfalt del carrer, els forats al carrer, dels llocs on hi ha verdaders forats. Llavors dic jo, s'arreglen les voreres però no s'arregla l'asfalt, hi ha previst alguna cosa, és saber. S'arreglen les dues coses. De fet, en alguns llocs on s'ha detectat que hi havia forats, s'ha posat asfalt en fred, fins i tot en llocs que està previst que es pugui asfaltar després. Evidentment això és previst. Una colla, perquè n'hi ha N'hi ha uns quants per asfaltar, sí. ja sí estan previstos. Hi ha alguns que estan per asfaltar, sí, no tots, però uns quants sí que estan previstos, però hi ha els que no s'actuarà com s'ha actuat amb els altres. Sí, sabem això, que queden molt bé les voreres, però resulta que al carrer hi ha un forat de ja estaven aquí, podien haver vist. Doncs si ens volen que els hi fem una llista, unes quantes fotografies, els enviarem. Els tenim. Vale, entès això. Partit Socialista? Bé, nosaltres tenim un... Se'm sent, no? Sí. Aviam, nosaltres tenim un tema que aprofitam que el ple és breu, pues, espero que podem debatre una mica. Aviam, és prec, és pregunta, com ho vulgueu interpretar. Ja sabem la resposta que se'ns donarà, però ho tenim que deixar plantejat sobre la taula. Digues? Què has dit? Bueno, aviam, es tracta del tema de mobilitat del poble. Tenim el tema de mobilitat al poble. Tenim queixes de diferents col·lectius i diferents sectors de la població envers aquest tema. Per exemple, tenim una sèrie de comerciants del centre que s'han dirigit a nosaltres per queixar-se de que amb el canvi de sentit de la carretera de Cabrils han baixat ostensiblement les seves vendes. No ens estranya perquè és un assumpte que des del PSC ja hem denunciat reiteradament que no era la millor opció deixar la carretera de Cabrils de baixada i les entrades del poble amb els dos extrems, motiu que fa que la gent sigui menys propensa a apropar-se al centre del poble, ja que és molt més dificultós acostar-se al centre del poble, tant el casc antic com el nou centre en Narcís Monturiol i voltants. A més, aquests comerciants es diuen que s'han reunit amb l'alcalde i que l'alcalde els indica que és qüestió de que la gent s'acostumi a la nova situació. Si aquesta és la resposta, potser quan els potencials clients s'acostumin a la nova situació, aquests comerciants ja hauran tingut que plegar el seu negoci per falta de clientela. Després ja em diràs si és cert el que ens diuen. També hi ha queixes a l'entorn de l'escola Salocs i la ronda Vilassar, a les estretes voreres i la perillositat del trànsit en doble sentit. Podríem continuar amb més problemes, com el carrer Cuba, que continua igual, amb molt trànsit i sense cap actuació concreta, però ho deixarem aquí. Pensem que això és fruit de la prepotència de la majoria absoluta. Fer obres importants sense cap estudi previ de mobilitat, no sabem si per obra i gràcia de l'alcalde o del regidor corresponent, però el cert és que la població està patint aquesta falta de planificació. Esperem que el pròxim consistori es prengui el tema de mobilitat de manera més seriosa, que abans de fer canvis de circulació ho estudiïn en profunditat i el més important, que comptin amb la ciutadania, com la forma més intel·ligent de fer un poble més amable, més participatiu i més respectuós amb el medi ambient. Ja sabem que la resposta que se'ns donarà es referirà que hi ha una taula de mobilitat i que el propi pla de mobilitat que està fent la Diputació donarà solucions. Aspectes que, per altra part, s'han aconseguit gràcies no solament a la iniciativa del PSC que van promoure la corresponent moció, sinó també a la pressió de la resta de l'oposició. De qualsevol manera, pensem que anem molt tard, amb molt retard, i que algú tindrà que tindre responsabilitats sobre tot aquest desgavell que és la mobilitat del poble actual. Llavors, no sé si ens podeu donar alguna resposta concreta, més genèrica. Sí, jo sí... Bueno, de fet, vostè també ja ho ha dit, que ha donat la resposta, però en tot cas sí que és veritat que hi ha un parell d'actuacions que s'han d'acabar de realitzar, que ja estan planificades, però que estan en període de poder adjudicar, com és el cas de l'obra del carrer Cuba. No només és carrer Cuba, sinó que és dels voltants. Ja està aprovada, està publicada i ja porta el seu tràmit. I respecte a l'escola dels Alocs,
s'han encarregat dues coses. La primera és mirar de poder endarrerir el mur que hi ha al parc infantil de Ronda Vilassar per tal de fer la vorera més ampla. Vorera que de totes maneres compleix la normativa i fa metrovínica, per tant sí que és cert que el fet de gravar cotxes aparcats és una sensació d'inseguretat. Esperem que amb aquesta actuació es pugui millorar. També s'ha demanat a la Diputació de Barcelona, que és la que va fer tota aquesta obra, que es faci 2 passos més elevats abans d'arribar a l'escola. N'hi ha un abans d'arribar a l'escola i un passat a l'escola. A l'entram des del semàfor al pont de la Xinesca fins a l'escola fer un parell de passos elevats més per evitar la velocitat i que per tant això també doni sensació de seguretat i veure si amb això realment podem solucionar. Sí que és cert que el tram entre el semàfor i el parc infantil, la vorera fa les mires, però com que el mur és de la comunitat, aquí tenim una limitació més important i per tant si poséssim algun tipus de limitació, fos una barrera a l'uso, llavors sí que quedaria la vorera molt estreta i per tant guanyaríem per un costat però perdríem l'altre. La idea és que amb aquestes dues actuacions veiem si realment es pot millorar la sensació de seguretat, millorar l'amplitud i que per tant permeti una certa I respecte a aquests comerciants, s'han reunit amb... Jo m'he reunit amb diversos col·lectius de comerciants i que manifesten això. Jo tinc les meves discrepàncies sobre el tema de que si realment aquest és la causa de que hi hagi aquesta pèrdua de clientela i que en tot cas sí que és cert que tots els canvis ens hem d'anar tots acostumant a algunes coses que són més coherents que d'altres, però que en tot cas també es va explicar perquè, com s'ha explicat aquí moltes vegades, perquè s'havia fet aquesta actuació, perquè s'havia decidit que fos en un sentit o en un altre, perquè també hem de tenir en compte que hi ha una part de la població, que és tota la part que viu a partir de la Riera de Cabells en direcció Premià, que si no ho haguéssim fet d'aquesta manera tenia moltes dificultats per accedir al centre. Per tant, bé, en tot cas, jo desconec si l'efecte és provocat exclusivament per això o hi ha altres factors que també ajuden. Probablement aquest no ajuda o no acompanya, però que en tot cas s'ha de valorar. No crec que tampoc sigui una causa única el fet que sigui aquest el motiu pel qual això és el que els he manifestat. I és veritat que com tots els canvis, òbviament ens hem d'anar embolcant amb ells i que a la llarga els temes s'estabilitzen. En tot cas, si això fos una dinàmica habitual, si la clara mobilitat també quan dona alguna pista de poder millorar l'accessibilitat. Bueno, ja que ha sortit el tema, el Pla Mobilitat sabem en quina fase està? No, sé que havien d'entregar-nos ens han donat els primers, estan acabant de fer l'estudi de tot el que serien els vials i totes les possibles vies de comunicació i els moviments que hi ha i suposo que en breu el tindrem ja disponible. Sí que sabem que ja tenim planets a nivell de documentació de itineraris. Han recollit les dades. Tota la feina de recollir la informació ja està molt avançada i per tant en breu ho podrem crear. Vale, molt bé, gràcies. Una qüestió? Saber el motiu, pregar per saber el motiu, bona nit a tothom, gràcies alcalde per donar-me la paraula. Saber el motiu del per què s'ha retirat l'acte, perquè quan l'hem llegit ens ha sorprès el redactat i si sabem què ha passat o... No, jo la veritat és que per una banda que tenim a diputat que s'havien deixat una intervenció per part vostra. No, m'imagino que potser s'ha posat un problema tècnic o el que sigui. Suposo que per les presses però no hi ha pogut i després també ens ha comentat el Partit Socialista que no l'havien rebuda i per tant per esbrinar què havia passat, saber el per què, perquè és un acte realment una mica estranya. Això que és ben curta, a vegades és més farragosa però és curta i és una mica estranya. No, jo l'he mirat a l'expedient. A part de que ens ho han enviat per correu electrònic, suposo com a tots, està a l'expedient. En principi s'havia enviat per correu electrònic, però que havia gent que no... Tampoc, deien això. Jo crec que estan tots, però bueno. Jo suposo que ho han enviat tothom, no només a mi. Davant que no, en principi, bueno... Abans de veure l'expedient, jo he mirat i és un acte una mica... costa d'entendre el que ha passat. A veure si teníeu alguna constància que havia passat alguna cosa, perquè a vegades, amb el dia a dia que portem tots plegats, a vegades fins a la mirem i s'aprovarien coses sobre blanc sense mirar-la i potser que val la pena que esbrinem què ha passat perquè no torni a succeir.
un altre prec és que suposo que vostè, senyor alcalde, i fins i tot el regidor d'Espais Públics, hauríem de saber, i segur que saben, que per llei, des del 30 de març fins al 8 de maig, per la llei electoral de les coses que es poden fer i no es poden fer visites d'obra. Jo pregaria, perquè tots els hem vist aquests dies amb aquesta voràgine d'última hora que ha entrat de remendos i obres, doncs que les visites d'obres està molt especificat en el reglament que no es poden fer. Jo pregaria, per no haver de fer un repartiment a la Junta Electoral, doncs que deixessin de fer-ho, i més quan no ha sigut norma habitual de fer-ho durant tota la legislatura, ara doncs encara canta una mica. Però demanaria que complissin tots plegats curosament amb les normes electorals, que dic que és des del 30 de març que no es pot ni esperar molt a fer l'advertiment aquí al ple, però m'agradaria ja que els dies que estem sembla que més que mai això s'hauria de frenar. Hi ha altres alcaldes que els tenen advertiments per això, està molt clar, és molt despectiu. Gràcies. Alguna informació? Algú del públic? Una qüestió? No? Doncs donem per aixecar la sessió. Gràcies, bona nit.